Lluc, capítol 6, versets 17 i 20 al 26. Jesús va baixar amb ells, els apòstols, de la muntanya i s'aturà en un indret pla. Allí hi havia molts dels seus deixebles i una gran gentada del poble, vinguda de tot el país dels jueus, de Jerusalem i de la costa de Tir i de Sidó. Llavors alçà els ulls cap als seus deixebles i digué: Feliços els pobres, perquè és vostre el regne de Déu. Feliços els qui ara passeu fam, perquè sereu saciats. Feliços els qui ara ploreu, perquè riureu. Feliços vosaltres, quan, per causa del Fill de l'home, la gent us odiarà, us marginarà, us insultarà i denigrarà el nom que porteu. Aquell dia, alegreu-vos-en i feu festa, perquè la vostra recompensa és gran en el cel. Igualment feien els seus pares amb els profetes. Però ai de vosaltres, els rics, perquè ja heu rebut el vostre consol. Ai de vosaltres, els qui ara aneu tips, perquè passareu fam. Ai de vosaltres, els qui ara rieu, perquè us doldreu i plorareu. Ai, quan tota la gent parlarà bé de vosaltres. Igualment feien els seus pares amb els falsos profetes.